Amb l'arribada del mes d'octubre han arrencat les activitats del programa de sensibilització d'Aigües Sabadell Educassa, que enguany celebra la seva 37a edició. Educassa forma part del programa Ciutat i Escola que impulsa el Departament d'Educació de l'Ajuntament i aquesta setmana han començat les visites escolars a la depuradora Sabadell-Riu-Ripoll, una activitat dirigida als nens d'entre 10 i 14 anys que durarà fins al mes de desembre. Un alumne, en tota la seva escolaritat, rep tres impactes sobre el cicle integral de l'aigua. Una a l'etapa infantil, una altra a la primària, aquesta, la que estem fent avui aquí, és la darrera. És molt important que totes les empreses, les companyies, facin sensibilització ambiental. Nosaltres ja veieu que tenim tota aquesta trajectòria i és molt, molt rellevant que tothom, que totes les entitats i les companyies facin aquest tipus de programa, sobretot en el moment, en el context de sequera que estem vivint i d'emergència climàtica. Estem al final de l'etapa del cicle de l'aigua. És molt important perquè aquí l'aigua doncs, ja s'ha fet servir, ja arriba bruta a través del col·lector i aquí veuen tot el procés de depuració, de neteja d'aquesta aigua per al final poder tenir un recurs nou, que és l'aigua de sortida de la depuradora, que amb un procés de regeneració doncs és útil, no només per regenerar el cabal del riu Ripoll en aquest cas, sinó per tenir doncs, una disponibilitat d'aigua regenerada que és útil i factible per fer-la servir en altres usos on no és necessari servir l'aigua potable. Aquest matí un grup d'estudiants de l'escola Guixot han pogut veure de primera mà com funciona la depuradora, conèixer el procés de sanejament de les aigües residuals, la reutilització i regeneració de l'aigua i el Biotop, el projecte de transformació i col·laboració públic-privat que impulsa conjuntament l'Ajuntament i Aigües de Sabadell. Sempre estem molt preocupats per l'educació ambiental i llavors si la ciutat i Educassa ens ofereix serveis d'aquests, doncs clar, ens apuntem a tot. Sempre és molt millor explicar les coses in situ en els llocs que no teòricament. Els experiments, això sempre agrada, però llavors, tot i que els has de preparar una mica, perquè clar, el tema de l'olor i així, han de venir una mica preparats de que aquí es trobaran, doncs, que hi ha dies que l'olor potser no és molt bona, però sobretot les basses aquestes que hi ha els microorganismes que es mengen doncs, la brutícia de l'aigua i això crec que és el que els impacta més. A partir del mes de gener començaran les activitats d'Educassa per a nens i nenes d'entre 3 i 9 anys. Els tallers tindran lloc a l'aula de l'aigua o bé a les pròpies escoles. El programa finalitzarà el mes de maig del 2024, com sempre, amb el tradicional concurs de dibuix Casa que premia els millors dibuixos sobre l'aigua. Es preveu en total una participació de més de 5.000 estudiants sabadellencs a l'Educassa en aquest curs escolar 2023-2024.